No, riure bastant, la veritat que sí, hem rigut molt. L'objectiu inicial és el de sempre, és imaginar un tema que sigui motivador, que parli un poc de la feina que feim i que sentim que ens pot dur lluny. I això va ser el riure, és un tema que sempre m'ha interessat, el riure. M'ha interessat, és a dir, per què hi ha coses que ens fan riure, molt relacionat amb l'humor, amb la comicitat. I sovint anava observant episodis de riure en l'autobús, en el carrer, i me feia ganes d'explorar molt més. També una cosa que faig és analitzar gags, també pel treball, quan faig les classes de clown i bufó a l'ESADIP, doncs de vegades analitzant gags, analitzant per què funciona una comicitat, per què reim a coses que naturalment no és que tothom rigui de les mateixes coses, però hi ha coses que hi ha molta gent que riu, i és això l'origen d'aquest laboratori. Bé, això, un laboratori és aquest espai que produïm una sèrie de material escènic, també produïm molta reflexió, però l'objectiu no és crear una obra nocturna. Sí, el laboratori ha de ser un espai on, encara que fem una presentació, mai has d'anar amb la idea de estem construint per presentar. No. Has de provar coses, has de fracassos, has de provar pistes, has de provar coses estranyes. Finalment, les coses més estranyes no han tingut el coratge de presentar-les, també perquè és poc temps i perquè la situació que vivim amb el Covid és una situació un poc especial, però t'has d'atrevir. Un laboratori són coses que quan crees una obra normalment no pots fer, i un laboratori sí, anem a provar això, anem a provar. Jo d'aquesta manera ha estat la primera vegada així que a partir d'un marc teòric tan ampli hem començat a fer improvisacions i hem vist com això se podia posar en pràctica. Jo encara això no ho havia fet mai. Ha estat molt innovador. Primer jo vaig dir, el riure. Clar, pensant molt en això, el que deia la comicitat, i me vaig posar, com sempre faig, a una fase de llegir moltes coses. I vaig començar a llegir, i clar, ja el riure està tractat per disciplines molt diferents. De seguir una recerca perquè crec que en Vic és molt, molt infinit, les possibilitats que hi ha d'analitzar el riure, on trobam el riure, on trobam la comicitat. Ens ha donat com un marc teòric i filosòfic molt interessant, no? Allò interessant també ha estat veure com filòsofs, científics, teòrics, han fet feina amb el riure durant molts anys i han creat diverses teories a partir d'aquí, i nosaltres hem jugat a dur aquestes teories en el teatre, i això ha estat molt interessant. Ha estat tractat pels filòsofs, diferents filòsofs de la història, per al psicoanàlisi. Freud té un llibre collonut, que igual coneixen, no sé, el dels acudits i la seva relació amb l'inconscient, que està molt bé. Després també vaig llegir un llibre d'un senyor que es diu Robert Provine, que és un neurobiòleg i que s'ha dedicat molt d'anys amb el seu equip a estudiar el riure. I clar, és un enfoc completament diferent, que no té res a veure amb la nostra feina. També vaig llegir un antropòleg, igual el coneixes, David Le Breton, te diu alguna cosa? Le Breton, sí, m'ho sembla. Le Breton ha treballat molt, el treball d'antropologia que fa està sempre molt relacionat amb el cos. Té una sèrie de llibres publicats sobre els pèrcings, els tatuatges, aquests nous rites de l'adolescència d'avui. Té una sèrie que són molt interessants, un sobre el silenci, i justament també vaig veure jo havia llegit altres coses seves, però vaig veure un que era sobre el riure. I clar, també el vaig llegir. I el que va passar quan vaig tenir tota aquesta informació és que vaig veure que el material era superric, massa, finalment. I això vaig dir, uau, això vol dir que, a més, jo volia fer 3 setmanes, però 3 setmanes era molt difícil pels actors, hem acabat fent 2, i clar, en 2 setmanes tractar tot això, i a part la comicitat era difícil, doncs per mi vaig dir, bé, això serà el riure primera part, posar una espècie de bases
i ja la segona part ja anar més cap a una creació còmica, cap a una segona etapa. Doncs aquesta és la primera part, i ni tan sols hem pogut treballar Freud. I fins i tot una cosa que igual no té cap base antropològica, però que sempre he pensat que té una connexió i que no hem pogut treballar, això sí que em sap greu, és que crec que el riure d'alguna manera ve de sa por. Els plors i el riure estan molt propers, el riure molt sovint té una base terrible, i imaginant, però això sí que és una llibertat absoluta, que segurament no té cap base científica, imaginant que els homes prehistòrics quan no tenien gaire cada defensa i que tot els menjaven, que a un moment, o caçant mamuts, o a un tigre que ataca i maten un parell, que aquesta persona que ha sofert aquesta por, si després la contava uns mesos després, i contava i excitava tothom amb aquesta por de la mort que està present, però el fet de contar-lo després sense que hi hagi l'animal, igual va començar a arribar un petit plaer. Igual aquesta por i el plaer a poc va donar el riure. Però és una invenció completament meva, que segurament no té cap base. Però teatralment jo puc imaginar, escoltar la ràbia, però el plaer, i quasi la mateixa, perquè el so se sembla molt en el riure, d'aquest que a poc acabi un riure. I com crea un plaer, igual t'acostumes a un any després contar aquell moment on el tigre se va menjar la meitat de la tribu, però en aquell moment igual hi ha un plaer, i aquest plaer a poc dona el riure. No sé, és una invenció que al manco, si no té cap base científica, teatralment m'interessa molt, però no l'hem pogut treballar tampoc. Bé. Jo el que... Una de les coses que crec com que... Espera, com ho explico? Jo crec que en definitiva se mos han anat plantejant preguntes durant el laboratori, que aquest era una mica l'objectiu. Intentar trobar aquests mecanismes que accionen el riure, i algunes preguntes que han sorgit ha estat per què reim, de què reim, i se pot riure de tot, no? I és com aquesta darrera encaixa més amb aquesta part actual, no? Que no tenim resposta. No tenim resposta, però una de les coses que sí que mos va dir en Jo era això, no? Poden riure de tot però no en tothom, o coses d'aquestes que han estat molt interessants investigar. El treball, com tenim aquesta base, dèiem, bé, en Plató deia que el riure és això, en Plató no li agradava el riure, estava contra el riure, la raó era la raó i el riure era anar contra la raó. I aleshores en Plató deia que no s'ha de riure, fins i tot volia censurar els mites, els déus, els herois, el moment que reien deia que això s'havia de llevar, que no era bo per un home savi que és la raó. I ell deia no, et censurava el riure, i deia que el riure era riure de les misèries dels altres. I la part que trobo que és interessant de Plató és que deia que és un sistema que fa el cervell per evitar el dolor. En lloc de sentir dolor per la misèria d'un altre, el cervell com protecció va i riu. I ell pensava que riure de les misèries d'altres un home savi no ho ha de fer, i per tant ell estava contra el riure. Bé, un exemple. Aleshores nosaltres hem d'imaginar com podem fer arribar a aquest riure. Quines escenes poden jugar, per exemple. Això i pot ser unes altres coses. I improvisant, fem improvisació, fem proves, i de vegades una improvisació te col·loca en un altre lloc que al principi no esperaves i continues experimentant en aquell lloc i te condueix. Igual van dedicar un parell de dies a fer coses en ritmes i va sortir un treball d'espai sonor, i també hem vist vídeos un poc dels clàssics, de Chaplin, Keaton, Tati, on mostren què és el que fa riure. Tenim un parell de gags que també correspon a pensament d'altres filòsofs que d'alguna manera van encertar, i tot passa per això, tota aquesta base teòrica pel joc. Fer improvisacions, el Provine ho hem agafat directament, és a dir, tota la part, el Provine és el neurobiòleg, ho hem agafat directament d'explicar a la gent una part, perquè és tan gran, les seves conclusions neurobiològiques sobre el riure, ho explicàvem a la gent,
que jo les trobo divertides, igual la gent no riurà, però jo escoltar les conclusions d'ells jo les trobo divertides, perquè és molt empíric, molt científic. Hem definit una unitat d'estudi que hem anomenat EDR, episòdic de riure. Vet aquí un exemple. Carla, Joana? Tens la bragueta oberta? L'EDR, l'episodi de riure, està constituït pel comentari que precedeix el riure i pels riures produïts a continuació. Cal fer una distinció entre el riure del locutor, la persona que parla, i després, amb Le Breton, per exemple, hem treballat un poc l'aparició del cos. Hem treballat poc, jo m'hauria agradat treballar molt més, però bé, hem fet alguns exercicis, teníem un altre que finalment no el presentarem, també perquè hem de fer 50 minuts, una hora, i clar, has de presentar alguna cosa que sigui significatiu, però no pot presentar. Què presentareu? Presentarem, intentarem, el psicoanàlisi no hem pogut treballar, però presentarem mostres dels filòsofs, dels neurobiòlegs, de l'antropòleg. Gràcies a les fotografies sonores descobrim la signatura distintiva del riure, una sèrie de nòduls sonors distribuïts en forma de collar. Cada perla d'aquest collar correspon a una nota de riure curta i vocàlica, és a dir, etc. Després, dedicar una part a lo que serien els provocadors de riure. Els provocadors, pot haver molt, però parlarem molt poc del riure contagiós. Després parlarem de les pessigolles, que també és una cosa que ve, és una defensa molt antiga que ve com protecció d'una sensibilitat per si te pujava un escorpí o una serp i que ha evolucionat cap a la pessigolla, que és molt particular, les pessigolles, perquè avui, és a dir, a pessigolles has d'acceptar que te les facin, perquè hi ha una certa violència. En Provence va estudiar molt les pessigolles, també d'estadística, segons l'edat, quantes vegades t'han fet pessigolles durant l'any, coses d'aquestes. I després, al final, acabarem un poc també amb el que serien els detonadors de riure que ens interessen, que són els cognitius i lingüístics, que és la comicitat, l'humor, és això. I treballarem un poc sobre el poder, un poc sobre el ritme, i acabarem tocant un poc el bufó al final, una nota, simplement. I inclús apareix el bufó en qualque moment, que és aquest personatge que pot riure de tot i que riu d'això, des de les desgràcies humanes. Bé, té la capacitat de poder riure també d'allò que està passant ara. I això és molt interessant treballar-ho també. I és com molt rellevant, no? Ara mateix pots ser capaç de... Sí. És en una situació com la que estem vivint ara, on no saps on... També hem tractat el distanciament amb tot això, que dèiem que a vegades, quan és una cosa molt actual, si no hi ha un distanciament, tal vegada no podem riure d'allò, perquè encara t'està afectant d'una altra manera. Però després veiem que depèn del tractament que li donis, sí que podria sorgir el riure, no? Potser dèiem això, no? En una situació tràgica, que potser saps que no podries riure, però per nervis, per por, rius, però perquè en aquell moment hi ha algun mecanisme de distanciament, que no ho estàs pensant de veres, perquè si pensessis en la desgràcia no te podria sortir mai riure. És quan de cop les desgràcies se gira, no? O s'inverteix i de cop amb aquest distanciament te'n pots enriure. El gel hidroalcohòlic salva vides. Els bombers salven vides. Els bombers són hidroalcohòlics.
No, és que no és ni tan sols un espectacle. Vale. No, És una mostra. És mostrar el nostre treball. Una part són exercicis, una part són improvisacions. Jo parlaré molt, de vegades me fa por, però és que he de contar, perquè si no pel filòsof me fa por que sigui un poc massa didàctic, perquè hauré d'explicar mínimament cada filòsof el que ens proposa. Però no, és... perquè un laboratori ha de ser això, és a dir, la idea de laboratori és facilitar un treball, produir, és a dir, produir reflexions, que crec que també són importants, i produir un material. Però aquest material no està destinat a ser una obra. Igual serà una obra, no ho sabem, igual que la reflexió. I una vegada que hem fet aquest treball, tots els participants, ells decidiran què fer amb això. Igual hi haurà un que dirà, m'interessaria aquesta part que hem treballat, desenvolupar-la. Desenvolupar-la creant una obra o desenvolupar-la pedagògicament, perquè hi ha uns quants que també donen cursos, que són professors de l'ESADIP, que igual poden tenir un interès. Això ja és un material que ha de servir als participants. Que se puguin convertir en obres, contentíssims, si cada un després muntassi una obra, però igual serà, mira, a mi m'interessa només aquesta part del riure i vull continuar a treballar-la, o sigui, un altre camí. Però no és una obra, no, gens, al contrari, ho fem molt com una etapa de feina.